Hola, avui vull parlar sobre la creativitat. En psicologia humanista posem èmfasi a despertar el potencial creatiu que totes les persones tenim. Això vol dir dibuixar millor, cantar millor o ballar millor? Doncs no té res a veure. La creativitat és una qualitat humana intrínseca als éssers humans i que podem aplicar a qualsevol àmbit de la nostra vida. De fet, potser l'acte creatiu més important que tenim per fer és el que està relacionat amb el nostre creixement i la nostra autorealització. Nosaltres tenim la tendència natural a créixer, a voler aconseguir aquesta autorealització, i això requereix d'una actitud creativa, d'una actitud creadora. Si no, què passa? Que el que estem fent és repetir patrons, és seguir els estereotips, és complir amb allò que se'ns demana per por d'experimentar la llibertat, per por d'experimentar la independència. Per tant, estem parlant d'un procés d'individuació, de fer-nos persones madures. Clar, una persona realment que pot escollir com respon a cada instant és aquella persona que realment ja ha fet un bon procés d'individuació, no? Això no vol dir, diguem-ne, que tinguem les nostres pròpies tendències, perquè tenim tendències, igual com tenim tendències de postura corporal, també tenim tendències psicològiques, i això no és un problema, sempre i quan puguem escollir, sempre i quan no siguem esclaves d'aquestes tendències i patrons. Per tant, podries pensar, apliques la creativitat a la teva vida? Ets capaç de poder generar noves respostes segons les circumstàncies? Perquè, clar, en realitat, si podem respondre plenament centrades en el moment present, és a dir, plenament arrelades en el present, tant que no sigui el nostre condicionament passat el que ens fa que responguem d'una manera, en realitat estem donant una resposta nova, no? Encara que s'assembli a la que hem pogut respondre altres vegades, no? És com en la respiració, si la mirem superficialment, sembla que sempre fem el mateix. Sempre inspiro, sempre expiro, i amunt i avall, no? Però quan meditem i estem plenament en el present, podem observar que cada inspiració és nova i és única. Cada expiració és nova i és única. Així que et convido a cultivar la creativitat i l'actitud creadora en el teu dia a dia, i si vols acompanyar-nos a la nostra comunitat, seguir el que anem fent, et pots subscriure al butlletí de la Roser Tordera. Moltes gràcies, fins aviat!